Que és doble. Vinga, va. El que em vaig inspirar per fer aquest cartell va ser, sobretot el foc com a element. Com podeu veure, sobretot tinc els focs i tinc aquí la cremada del dimoni, que trobo que és com el més distintiu de les festes de maig. I l'element que més m'agrada a mi del cartell és que el dimoni aquí porta els pantalons amb la bandera de Badalona, que trobo que li fa, encara defineix millor el que són les festes de Badalona. I ja està. Moltes gràcies. Anem a desvetllar, agafeu totes les teles perquè estaven molt tapats. Vinga, va. La ciutat que volem, la ciutat sense fum, i em va semblar un tema important, per tant, com que havia de representar alguna cosa destacada del 2023, doncs vaig decidir dibuixar-ho. I aquí ho teniu, ja està. Gràcies. Mocador verd i negre. Només agrair en nom del joventut el detall que la ciutat té amb aquest mocador, que és un signe distintiu que tothom porta a les festes de maig, i el fet que els nostres colors siguin representats en aquest mocador significa molt per nosaltres, per tot el procés que volem d'acostar de nou el joventut a tota la ciutat. I en aquest cas m'atreveixo a dir que tot i que són els nostres colors, això parla no només de joventut, sinó també de tot el bàsquet de la ciutat.